Les pintures murals de Sant Domènec de Puigcerdà serien l'altre vessant, podríem dir, que representa perfectament aquests ordres mendicants dels que parlàvem, no? És a dir, són unes pintures que en aquest cas estan relacionades amb els dominics, que són, bueno, els competidors dels franciscans en alguna mesura, encara que tenien objectius bastant semblants. És a dir, són uns ordres que van tenir un gran potencial en l'inici del gòtic, i aquest potencial es va encara eixamplar en el segle XIV. Aquests murals tenen molta importància perquè en grans centres a Catalunya els hem perdut tots. O sigui, hem perdut totes aquestes mostres de pintura i, en canvi, a Puigcerdà s'han conservat. I això fa que bueno, siguin necessaris per estudiar també, doncs, o per imaginar, si més no, el que hauria pogut estar aquesta cultura figurativa de primera meitat del segle XIV, o fins i tot no cal anar fins al final d'aquesta primera meitat, sinó fins i tot, jo diria, fins als anys 30, 30 i una mica, no? D'aquesta centúria. Són unes pintures que enclauríem dins del que s'entén com a segon gòtic lineal. Hem parlat d'un primer gòtic lineal, aquest segon gòtic lineal té unes expectatives diferents pel que fa al tractament de la figura, és a dir, aquestes agafen més volum, tenen un sentit lineal encara, és a dir, pel que fa, doncs, una certa indiferència respecte a la representació de les arquitectures, respecte a la representació d'una caixa espacial, que serà una qüestió que vindrà donada per altres tendències, però tot i així, doncs, guanya aquesta contundència també la narració, és a dir, els aspectes narratius. La presència, en aquest cas, dels temes vinculats a l'ordre destaca molt, els martiris dels sants de l'ordre, Sant Pere Màrtir, concretament, i la idea de la prèdica, que un dels detalls més espectaculars, doncs, té a veure amb aquestes prèdiques que estaven, doncs, lligades a les tasques dels monjos dominics, no? Tot això, doncs, fa que aquest conjunt tingui un gran relleu i que el puguem relacionar, per exemple, també amb el món del vitrall. El món del vitrall i, estilísticament, amb la cultura llenguadociana, una cultura que és molt propera, en aquest cas, doncs, estilísticament, a aquests conjunts pictòrics, murals o sobre taula, perquè també podien existir sobre taula, no?